A veure, us presento. Ella és la Sílvia. I jo la Montse. Hola. En Fèlix, la Montse, la Maria Antònia i la Montserrat. I la Montserrat. Montse i Montserrat. O la reina neta, com vulguis. Val? Ella és la que s'ocupa de fer les entrevistes i la que, amb la que estem muntant el documental i tot això. Val? Ets de Malgrat? Sí. Sí? És de Can Herbert. És veïna teva. Herbert. Ah, ets Herbert? Soc Herbert. És veïna teva, de l'altre cantó del Herbert. carrer. Sí, Paper, jo necessites o no? coneixia el teu avi. Sí. Sí. Havia conegut el teu avi. Van per Val. feina que he de marxar, si no us deixo. Us explico el funcionament. Primer, apagueu els mòbils. Ai, apaguem els mòbils. Veus com O en tenia de silenci. pujar-ho? Ho veus? Silenci, sí. En silenci, sí. Ho veus com a la llarga... Bueno, Lleida Murphy, encara t'ho trucaran avui. Val, sobretot, heu d'estar naturals. Sí, això. Sí, com a la vida misma. Val? Jo us faré unes preguntes, si pot ser no... Què contestem? Primer un, l'altre, o com ho feu? Com ho fem això? Les preguntes, per exemple, digueu el vostre nom i tot Sí. això, sí que donen un, sisplau. A partir de llavors ja... Ui, quin garbuix. Sí. Sí, que sí. Per això les volem fer en grupals, perquè donarà més suc, que no pas un sol... Vols dir, Pepe, perquè com preguntis, per exemple, la primera obra que vas fer o així, hi haurà una miqueta de garbuix aquí. Home, però això ja són coses personals. Però hem de contestar tots, no? Sí, clar. Bueno, llavors primer un Sí, darrere l'altre, ja. Clar, a veure, hi ha preguntes que sí que són personals, no? Aquesta, per exemple, o el nom. Clar, tu no te dius Montserrat Reiner. No. Ai, no? No. Com que no? Ara, potser tens afició, però ja és un altre tema, això. Bueno, Val? vale. Vale. I la resta, pues, en grupals, com... A lo que surti. Jo la primera obra no me'n recordo. Jo la dida. Que la diga. Vaig sortir la vida. Ai, jo no, te vaig amb ulleres. No, home, sense ulleres, cony. Sense ulleres. Sí, home, sí. Ei, tu O no. jo no. No, jo hi veig. Va, comencem, va. Ah, tu hi Va, veus, jo doncs no. comencem. Comencem i no... Jo me'l trec, no veig res. Pràcticament. Hòstia, que vaig apagada. Val. Treu les ulleres. Val. Malgrat de mar... Avui és 8, no? Ja? Sí, comencem ja. Va. Avui és 8. Malgrat de mar, 8 de setembre del 2016. Projecte que engloba 70 aniversari del grup Germanó. Doneu permís per gravar l'entrevista i utilitzar el material recopilat per realitzar projectes culturals i de difusió? Sí. Podeu dir el vostre nom, sisplau? Montserrat Terrides Permanyer. Maria Antònia Galzeran Torrent. Montserrat Reiner Balmanya. Fèlix Salvador Robert. On heu viscut i més o menys quina edat teniu, si la voleu dir? Jo vaig néixer a Sant Pol de Mar, a casar-me amb en Joan Puig, després venir a viure aquí a Malgrat. I tinc 69 anys. Jo vaig néixer a Malgrat i continuo visquent a Malgrat. I en tinc 64. Soc de Malgrat i tinc 49 anys. Vaig néixer a Malgrat, tinc 69 anys i sempre he viscut a Malgrat. Va. Durant quina època vau fer teatre? Vam començar a fer teatre a la segona etapa, que junt amb en Joan, en Graviel, en Fèlix... I jo en havia fet abans. No, però a la segona etapa jo va ser com vaig començar. I en havia fet abans. Que llavors vam començar amb els pastorets, ensejàvem els diumenges al matí i va ser l'any 74, jo diria. Perquè va ser l'any que va néixer l'Igor. Perquè l'Igor va néixer, estava embarassada i el 76, que van començar a fer els primers pastorets, que va ser la segona etapa, va ser com l'Igor va fer de Nens i Jus. Clar, que va venir a néixer. I nosaltres vam començar la segona etapa, que són els que han continuat sempre. Jo crec que vaig començar pel 60, pel 1960, perquè amb els pastorets. Després hi vaig començar la primera obra una miqueta en sèrio, va ser amb la Maria Coral la Passabrista, i després he anat continuant, però va ser a partir del 60. Jo vaig començar amb els pastorets i després ja vaig començar a fer les obres a partir de la Dida. Ja vaig anar fent obres. Ui, així jo sóc el que he començat més tard,
perquè jo vaig començar tard. Vaig començar aquí en el teatre, però els ajudava. Només estava darrere les cortines, Sí. o allà recollint Sí, jo entrades, me'n recordo. obrint i tancant, res, 4 coses. Però de pujar de l'escenari, la primera vegada que vaig pujar dalt de l'escenari va ser en el primer Jesucristo. El primer Jesucristo Sí, que sí, va fer va ser la va ser la primera vegada que jo vaig trepitjar l'escenari, perquè, És recient, això. home, fa uns quants No, anys, sí, a veure, comparat amb el temps que porto jo, Clar. és bastant recient. Això sí. Perquè aquesta obra del Jesucristo, ho haig de dir-ho, la vaig portar jo, en un viatge a Canàries que vaig fer, i la vaig portar jo Amen, aquí. que me la Que me van dir, tu estàs solat, estàs boig. Buscar Doncs aquesta mira, gent, anda que no la van sí. fer. Després, vegades. moltes Molts anys representacions, la van fer. Uns quants anys, però moltes representacions. Jo vaig tardar a fer teatre perquè llavors es treballava amb els apunts. Jo sempre era a l'apunt. O era una dels apunts, Sí. perquè no sé si també... Jo també havia fet. I sempre era apunt, sempre feia d'apunt, sempre. I vaig estar per molts anys, molts anys. Jo millor sí, com diu la Maria Antònia, que va ser molt superstar que vaig pujar a l'escenari. Segurament. Perquè abans no recordo antigament. ja érem aquí dalt, perquè jo devia començar més o menys en l'any 80, 79, 80, més o menys. Abans no, perquè com que tenia en Graviel, que era petit, Sí. el nen, no el podia deixar sol, no podia venir a ensejar. Per tant, vaig començar quan el nen ja era una miqueta més gran, que llavors hi havia la meva mare que me'l cuidava una mica. I vaig venint aquí a començar a ajudar darrere les cortines, el mateix que fèiem tots, doncs devia ser pel 79, 80, perquè tinc una foto a casa d'uns pastorets que va fer l'Igor, el teu nen, el meu Graviel En Jaume. i en Jaume Vallès. L'altre dia les vaig dir Sí, la mà. me'n recordo. Tenien jo podia 5 anys. sí. Tenien 5 anys. 5 anys. 5 anys ells, i L'altre feien dia, els pastorets. I això eren a l'any 1981, me'n recordo, Sí, 1981. 76 i 5, 81. Que sí? Sí, el 81. El 81. Deixeu-me- Deixeu encara va venir la mà. Deixeu-m'ho dir-ho. Ah. Jo havia fet teatre quan hi havia l'escenari aquí, tocant a la farmàcia, quan hi havia encara el Teatre Vell, al centre, al centre parroquial, quan hi havia l'escenari en aquesta banda tocant a la farmàcia, que moltes vegades venia el farmacèutic, que li fotíem un xebarri impressionant, i quan hi havia encara les escales de fusta que anaven en les barres, els decorats. Jo hi havia, això ja ho havia Jo començat. això ja no ho he vist. Jo no ho he vist. Jo no ho he Doncs vist. jo vaig començar fent obres aquí. Després del Marí Coral me'n recordo a 2:15 Rapte, i amb en Gabriel, Sí. i molts més, i unes més, no? Però encara, l'escenari encara estava aquesta banda. Mare de Déu, Sí. ha plogut molt, eh? Hòstia, sí, ha plogut. Els 4 seguiu fent teatre? Sí. Poc o molt, sí. Sí. Per què vau començar el teatre vosaltres? Bé, nosaltres vam començar el teatre perquè ens van animar, perquè no venia un senyor de Barcelona que ens ensenyaria, els diumenges, ens ensenyaria a fer teatre, a ensejar, i aquest senyor de Barcelona venia expressament ensenyant-se als pastorets, o a fer teatre, o en el món teatral. I llavors ell, aquest senyor, ens va animar. I per què no feu teatre? Comenceu amb els pastorets, que és una cosa més informal. I així va ser com vam començar. I d'ençà de llavors hem estat sempre vinculats amb el teatre. Jo vaig començar perquè tenia en Graviel, el meu marit, ja feia teatre, estava amb en Fèlix Sí, i amb en sí, Joan, ja de la primera època també, de la que estava parlant ell. Sí. I esclar, i després quan van començar la segona, ell sí que va començar de seguida, jo no vaig començar més tard, però per això hi vaig venir, perquè hi era ell, i quan venia, va, vinga, que ens ajudaràs, va, que necessitem ajuda. Sempre es necessitava ajuda per tot. Però vas començar més tard, però no gaire més tard, perquè més o menys jo recordo que quan vaig començar jo estaves vinculada en el teatre. Sí, perquè- Vull dir, potser però- no podies tant, no? No, exacte, vull dir que no feia obres de teatre, que venia, però col·laborava, no Bueno, estava... com jo, sempre feia de punt. Ara no, que no es fa sense punt. Però abans tot. Que no Hi havia la cridis, caixa aquí La davant. caixa aquí, la conxa que estava crides, aquí que no davant. cridis, que te sento, a mi m'has de cridar. A mi no me cridis, a mi sí, que no cridis, que ho fas malament. I ventaries les bronques de tots, però tots en necessitaven, saps? Això de En la Peris conxa també en rondinava. són records impagables, això de la conxa amb l'apuntador aquí. I tant. Me recordo una vegada que no sé qui va ser, no sé si era la Dúlia, va caure Crec que de la era cadira, Dúlia, sí. i jo estava en escena en aquell moment, Sí, i jo i no buscant la vas l'apunt, veure. perquè ens en refiàvem molt dels apunts.
I, òstria, l'apunt ja no hi és, ha desaparegut. I voltant per aquí, incidents i anècdotes a patades, no? I jo no me'n recordo com vaig començar, jo sé que vaig començar fent pastorets, però és que jo no me'n recordo per què i de quina manera, no ho sé. Jo vaig començar els pastorets perquè va vindre aquest matrimoni de Barcelona, que anaven als col·legis preguntant als nens o les nenes si volien fer els pastorets i així. I vaig començar d'aquesta manera. I vaig estar un temps que després ho vaig deixar-ho i vaig tornar cap a la vida, fent de bulto, com diem, però així se comença. Això vas començar molt petita, tu. Jo sí. Vaig començar que estava al col·legi fent els pastorets amb ells. En petita, Sí, sí. vas El que començar. passa que després vaig deixar d'un temps i amb la Sí. vida vaig tornar a començar. Bueno, Altres familiars vostres participaven en el món del teatre? Sí, bueno, jo tinc un cosí germà, en Salvador, que jo me'n recordo d'haver-lo vist amb ell moltes vegades a l'escenari, que és una miqueta més gran que jo, i me'n recordo d'haver-lo vist, no? Potser sí que a partir d'aquí em va agafar una miqueta el cuc. Me'n recordo d'ell. bueno, jo ja ho he dit perquè tenia el meu marit Gabriel, que ell sí. hi era, en Gabriel estava aquí. Jo familiars no he tingut cap fent-ho, els amics. Jo no tinc a ningú, però quan estava a Sant Pol ja estava anant a l'any teatral de Sant Pol, que fins i tot en Joan, quan venia a festejar llavors que es deia, no ens venien al teatre a esperar-me, perquè a Sant Pol ja sortava l'any teatral. Després de l'experiència en el teatre, heu continuat fent alguna activitat vinculada al món de l'espectacle o cultural? Bueno, El teatre. El teatre. Sí. Sempre hem estat aquí dintre el El centre. teatre que comporta, doncs, bueno, per exemple, el grup de Germanó, que te dona la facilitat de fer cursos, per exemple, doncs és una activitat, no? I llavors també el meu grup Germanó, un cop a l'any que fan la trobada de teatres I ballets. Tu I estàs ballet. vinculada als ballets? i ballet, Són activitats culturals, no? ballet, sí. Ballet. Jo he fet alguna cosa, vaig fer alguna cosa també amb l'esbar d'aquí de Malgrat, i me'n recordo quan era petit amb els balls de bastons, El ball de bastons. ensejant aquí amb l'escenari, amb el centre vell, Sí, ensejant per aquí amb els balls de bastons, sí, això sí que me'n recordo, i en ballets vaig fer una temporada de ballets doncs que el que és el teatre, doncs... i teatre. Clar, sempre aquí dintre. Sí. El grup de teatre feia altres tasques culturals al poble? El grup Germanó? Bueno, en Joan havia anat, i en Gavi em sembla que també havia anat en els col·legis, al Folladors havia anat, a donar classes a nens per a motivar-los. Un dia a la setmana o així, em sembla que en Gavi també. no me'n recordo, noia, no Però me'n en Joan recordo. sí, em sembla que un dels col·legis del Folladors també havia anat al Chanel a motivar-los un dia a la setmana, i perquè, esclar, per ser engrescador, perquè el grup cada vegada hi ha més gent. En el Vedruna sí que havien anat, Ah, veus? Per això. perquè jo havia començat així, anant al Sí. Vedruna, que havien vingut a buscar els nens en allà, o a preparar si volien fer teatre i És així. una activitat que... Quins gustos teniu a nivell de teatre o altres arts? Quins què? Gustos teniu a nivell de teatre? O sigui, Què vols dir? Quines classes... Sí, quina classe d'obres us agrada? Si drames, comèdies, musicals... A mi m'agrada tot. A mi m'agrada tot. En general, totes. En general, Vols dir per Cada veure dia o per actuar? Les dues. Les dues. Jo per veure musicals. I per actuar també. Sí, però... Encara que no he fet poques, encara que sigui un playback. Encara que sigui un Cantar playback, però... natural, podem cantar No, una tots bueno, és quatre. que jo de cantar no. No. Però sí, a mi m'agraden musicals, veure musicals I per fer, doncs, actuar bueno, també. I còmiques també. Sí, tot tipus. Home, tu encara que passes siguin més bé drames, quan són comèdies. Clar, perquè comèdies tu passes ho més. disfrutes més, ho Els passes assajos ja rius. Sí, ho Ja, passes és més que- bé que no pas fent un més, drama. sí. Però bueno, Però, hi ha de tot. I si fas una de drama i te surt bé, Jo també és recordo, esplèndid. la més divertida que han fet, és la ceba. Oh, jo m'ho vaig passar Oi, la molt bé. ceba. Oh, I això va que no ser- era còmica, al principi. Bueno. Havia trossos que no. Que no, però era Vull una dir, comèdia. Era comèdia, però no eren Però és trossos. que ja els assajos ja eren la món de tu. En quines altres obres de teatre vau participar i quin personatge o tasca fèieu, a part de les primeres que ja heu comentat, que vau fer? Oi, jo, els 10 negrets, que feia de tia. Ui, jo no me'n recordo pas de tantes obres. Dissabte, diumenge i dilluns, que em sembla que feia de tia Memé. Llavors, quina més?
les germanes de sang, Ah, se'n sí? recorda, era el Bocada. La germana... Bueno, en aquella època hi va haver-hi les germanes de sang, la Petra Foncant... La- Sí, però això no fa pas massa, tampoc. Home! Oh! 7, Què dius? 6 anys. Sí, sí, Deixa'm Germanes de sang... treure la No, perdona. Germanes de sang fa 6 anys. mira, O 7. Mira, les germanes de Compta el sang, doble. l'any 1996. Compta el doble. Germanes de sang? Sí, Ah, Fèlix. no, espera, no. No. Germanes de sang el 2005. Vale. Les llàgrimes amargues de Petra Foncant l'any 96. Sí, això sí. Però Dissabte, les diumenge i germanes de dilluns sang- l'any 2006. Oi, no me'n recordava Aquests hi pas. sortien nosaltres. Sí, Oh, I aquests sí. Pep Ramons i Ases. Oi, també, que home, divertida. que divertit. Molt Aquesta l'any divertida. 97, és que m'ho he apuntat, eh? Oi, I la- això et i bé, bueno, perquè jo El no... cadàver, us en recordeu? El cadàver? Aquest era un drama. Oh, aquest era un drama. Aquí amb la... Aquesta ens va costar Aquesta molt, l'any eh? 99. Jo Però aquesta ens va costar molt, de He fer. fet tantes que no me'n recordo pas. Aquestes ja vam sortir nosaltres, Sí. sí. també, homes. Sí. Sí. Havíem anat fins i tot a Cala Teresa a ensejar. Sí. Homes, havíem anat a Cala Teresa a Sí. ensejar. Mare Eh? de Déu. Ui, sí. Els 10 negrets. Sí, però aquesta ja és més de cap aquí, eh? Aquesta Sí, sí, bueno, és més però- recent. Jo la ceba vaig fer d'àvia, de la mare d'en Oh, Graviel. que maca aquella obra. La que mare d'en Graviel que no vaig deia fer. res, no? Em La sembla. més joveneta fent d'àvia. Sí, sí. Però m'ho vaig passar molt bé, eh? Va ser una obra que m'ho vaig passar molt bé. Aquella era molt bona, molt bona. Quina de les obres és la que més us va agradar, tant d'espectador com d'actor? Home, d'espectador... És que n'hi ha tantes. Uf. I Bueno, d'actor. quan em fan el concurs de teatre, quan fem el concurs en aquí, han vingut obres boníssimes, Sí, eh? amb un nivell... Boníssimes, amb un nivell molt alt. Sí. I Vaig hasta passar sembla, mateix. sembla estrany que siguin Sí. amateurs, eh? Les coses com siguin, perquè hi ha professionals que no ho fan tan bé. I jo, podria dir-ne unes I l'any quantes, passat, Unes per exemple, quantes. El de cartes, aquell el nom va ser molt maco. Molt maca, el també, nom, sí. El joc de cartes, Sí, era també joc va ser de molt cartes. maco. Vull dir, el nivell amateur professional que és alt. Ai, bueno, i no ho sé, jo parlo de l'any passat, no? I nosaltres? Les altres, Nosaltres, les I nostres. de les nostres, A mi el Petra Foncant me va agradar i va ser una obra molt La maca. Petra Foncant a mi també em va Les, agradar. les amargues llàgrimes de Petra Foncant va Sí, ser una sí. obra bé. Els de Negrets també va estar molt bé. Bueno, sí. Tu sorties? Sí. I dissabte, diumenge i No, dilluns? no, Déu Negrets no vaig sortir jo, no, perdona, no vaig sortir, no. Vull dir, perquè va sortir bé. I després dissabte, diumenge i dilluns tu també hi sorties, no? sí, sí. I les obres que també s'ha disfrutat molt, que ha sortit tanta gent, Que ara que és el dir-ho Cristo jo. Superstar, bueno, sí, això la ja nit és de un- Sant Joan, La Corte Sí, del la Faraó. Cort del La Cort del Faraó, Faraó. hi havia tanta Sí. gent i hem Aquestes disfrutat eren- molt amb la Això gent que ja va Era participar. tant de veure com Sí. d'actuar. I Nosaltres aquestes... disfrutàvem molt, eh? Jo me Sí, recordo sí. que el Cort del Faraó Sí. I la nit de Sant Joan, Ens ho I la nit de passàvem Sant boníssim. Joan, I la aquella nit de coca Sant que Joan van també. fer. També. Que La coca. ens va fer en Marquès. Sí. Hey. En Marquès ens va fer una coca, però fantàstic. S'anava de veritat, te la menjaries, que es diu. No, bueno, ell era una coca. Ell era una És que coca, t'has fet, ens va fer una coca. Ell era una coca. Era el vestit. Sí, era una Ella coca. I el vestit, Molt bé. molt bé, no. I la gent que va arribar a participar, molt bé. Molta gent. Sí, aquestes són les millors, bueno, les millors. Bueno, Les més grosses, grosses, les més clar. importants. Perquè hi havia que sortia més gent. Sí. Són les que més us va marcar. Bueno, perquè es passa, A mi sí. sortia molta gent, molt divertida. A mi el Superstar em va marcar. El primer any del Superstar va ser una... Perquè tenies que ensejar molt, tenies molts dies No, i dies després d'ensaig. també- I els nois, tothom que va participar molt content, estava els Que es va nanos... fer aquí. Després la van fer fora, però jo me'n recordo la primera vegada La van quan fer van aquí. portar els focus de Barcelona, Sí. que veiem els efectes que feien aquí, Ai, jo que ens van canyó costar que amb el una Crist. pasta grossa, els Sí. focus que van portar, per una quantitat de focus que jo mai els havia vist aquí. Els dies dels ensaios últims, hòstia, això canviava, però Sí. una barbaritat, Jo, Fèlix, te'n amb els jocs recordes de el llums. canyó que em posaven al canyó? Sí. Jo no ho havia vist mai, deia, oh, quin canyó! Sí, sí, sí. Allò Jo- que... Però és que el canyó que fem Bueno, nosaltres... i no El us Superstar em va és marcar una sobretot lota els que fem primers I anys. no us nosaltres. recordeu primers les anys. cues fins a la plaça de l'Església? Per poder entrar. Per poder entrar. I Que tant. això no ho havia vist mai, I eh? tant. Veure les cues fins a la plaça de l'Església, I fer-ho tornar a repetir l'obra que Sí. no a tocava. tarda i nit. Sí, tard i nit, Tard i nit per menjar la un gent que entrepà s'esperava. i tornar-hi, perquè no podíem anar... I no tocava, Tarda i eh? nit. No tocava fer del vespre i Sí. tenien que fer-ho, eh? Molt bé, eh? Sí, sí. Ens podeu explicar alguna anècdota personal?
Oi, a mi jo me'n recordo una, N'hi deu haver que, moltes, bueno, però... una, que llavors fèiem de punt, i jo estava de punt, estaven allà. I no sé si era, ara en Fèlix se'n recordarà, perquè en Fèlix, abans hi havia el costum que quan no sorties fins al cap de molta estona, te n'anaves a dalt a veure l'obra. I amb aquestes, en Fèlix se feia d'àvia i havia de dir que no em portes la llet, I jo, que no em portes la llet, que no em portes la llet. I en Fèlix deia, si està a dalt. Jo, que no em portes la llet. Fent d'avi. I després en Fèlix, ai, sí que ets jo. Però és que com em va baixar a córrer cuita. Jo d'aquesta me'n recordo. Te'n recordes tu? Sí, me'n recordo, sí. No sé si era la Pepa Mac o què era aquesta obra, però d'aquesta me'n recordo molt. Perquè abans hi havia el costum aquest. Sí. Ui, et surto fins aquí uns quantes pàgines i vaig a dalt a veure. És que n'hi ha tantes anècdotes. Aquella del Pou, tu i en Joan. Ai, A la ràdio. La del Pou. I la de la ràdio. La de la ràdio. Bueno, era el Pou, era la del Pou. Era la del Sí. Pou. Aquesta de la ràdio. Hi havia un moment que, bueno, se tenia que sentir una ràdio cantant en una sevillana. Una sevillana, no? sí. I la ràdio no va funcionar. Bueno, llavors estava gravat amb cintes Sí, de caset. estava gravat en cinta de En caset. cinta de caset. Sí, i jo me'n recordo que jo estava aquí i no va funcionar. I no em veus a funcionava. mi cantant per sevillanes. Sense sortir a l'escenari, per descomptat, no? I després també la del... I el Pou. Sí, el Pou va Tu i en Joan. Me'n recordo del senyor Ramon, que vaig sortir amb el cinturón, no es veurà amb la càmera, suposo, amb el cinturón fora, penjant-me per aquí, no? Penjant. I El tros de cinturón. Vaig sortir aquí a l'escenari amb el cinturón penjant. La gent es patava de riure. I jo pensava, però de què riuen? Fa riure l'obra, però no tant. Era la Marieta de l'Ull Viu, aquesta obra, me sembla. Poder ser, no me'n I amb el cinturón penjant aquí mig de games, imagina't, no? Però anècdotes Moltes. a patades, a patades. I aquell dels pastorets que vam fer baixar l'Àngel, el sí, teníem que va quedar penjat, una nena que baixava i feia d'Àngel, i amb el vestidet blanc, i tenia que baixar així. I va, aquest cantó era aquí? Aquest cantó, sí, Aquest aquest cantó. cantó d'aquí. I la feien baixar, i tenia que travessar l'escenari i baixar fins aquí. I la nena anava així, va començar bé, però es anava inclinant, Inclinant i girant-se. Va quedar girat. Quedava de cul al públic amb les cames a l'aire. Sí, amb els texans. amb els texans i les bambes que li sortien. Anècdotes moltes. I la Sí. Pepa Mac, em sembla que era quan en Joan estira la Maria Gràcia, que portava una cua La perruca. la perruca. Es va quedar amb la perruca als Havien de dits. córrer a la taula i vine cap aquí, com que no la podia, li agafa la cua i com que no em postés va quedar la mà. Perruca a la mà. Bueno, anècdotes moltíssimes. Moltes. Gracioses, infantils i innocents. Hi havia de tota classe, esclar, Sí. tu diràs. Tu diràs. Com engrescaríeu a la gent a fer teatre? Ai, és molt divertit. Bueno, t'ha d'agradar també, Sí. Però és divertit. Quan comences i tu passes bé, ja està. Sobretot si enseges una obra de còmica, els assajos és que hi ha petes de riure i tu passes molt bé amb els assajos. Sí. Els És assajos que tu passes molt bé, perquè l'assaig dura millor més o menys una temporada d'un hivern, els 9 mesos, tu passes molt bé i són 9 mesos que tots els assajos, encara que siguin més sèries, sempre t'ho passes bé, Sí, perquè és un ambient molt maco, sí. molt agradable, molt divertit, gent molt diferents, però ens averim tots molt bé, i és clar, és engrescador, vull dir, és una activitat molt maca. Teniu algun missatge que donar al públic que us ha seguit durant 40 anys? Missatge de Oi, què? que ens segueixin, Sí. que continuïn ens segueixin, vinguent, tu. vinguent, nosaltres actuant, que vol dir que tots som vius. Moltes gràcies per haver-nos aguantat Aguantat, tots sí. aquests anys i procurar sempre fer-ho millor. I tant. Procurarem. Sempre procurem anar esforçant i... Almenys quan tries una obra sempre Sí. la tries en fi de bé. Sí. Hagi Clar, de que li sortir agradi bé, a tothom. Però de vegades surt i de vegades no. I ara, com a última pregunta del blog històric, diguem-li, ara heu agraït al públic, heu donat un missatge al públic. Ara ens agradaria que donéssiu un missatge als futurs membres que han de venir del grup Germanó. Si voleu. Oh, sí. Doncs, bueno, que si es poden fer pastorets, és la manera de que vinguin la S'engresqui gent. s'engresquin, entri gent nova, perquè els pastorets és un teatre, una obra de teatre més informal, i aquí té cabuda tothom. I llavors aquí que vegin que l'ambient és molt maco i Sí. és la manera de que entri gent.
jo sí que diria que si algú té una miqueta de cuc a dintre per voler actuar i tot això, que ho digui, que vingui a veure els ensatjos i que, bueno, i veurà que s'ho passa molt bé i se pot engrescar per fer una obra amb nosaltres. I els que comencin, els que de la Junta, els que sapigueu, que ja ho sabeu, però que sapigueu que porta molta feina, Vull dir que no és fàcil, que ho sembla i que no ho és. No, sí. Que s'ha de tenir voluntat per poder-ho fer. Sí, és veritat. No parar, tirar endavant. Si ara que celebrem quants anys? 70? 70, imagina't. Doncs anar tirant com aquest, cada vegada més amunt. No? Que vagin fent, que vagin fent. Ara, Nosaltres els ja joves, som... nosaltres ja Hem de estem, deixar pas, però encara estem a dalt de l'escenari, encara hi som, però poquet. Els No, joves, molts anys ens queden. ens queden, sí, però vull dir que ja no hi estem, que no treballem gaire. Almenys jo, jo no No ens treballo gafen, gaire. Fem un crit aquí. Hi ha obres que de velles no en surten pas masses, No. Després, esclar, És que les de obres- joves ja vosaltres, Nosaltres igual ja com no, jo, ja no, per això, que ja no... Sí, Podríem fer uns estem molt limitats ja, Sí. estem limitats. No, i ara te dic una cosa, a mi cada vegada m'acosta més venir a ensejar, A mi m'acosta I memoritzar. No, memoritzar sí no, m'acosta. però venir a ensejar, Saps sortir que de m'he casa... proposat ara cada dia agafar una cosa, un tros de poesia, un tros del que sigui d'obra, A mi m'acosta i cada molt. dia memoritzar. Perquè jo veig que quan deixes d'estudiar, doncs a mi m'acosta més. Home, Maria Antònia. cada vegada costa. A mi No m'acosta. tens la facilitat d'abans, Però encara- que estudiaves pim-pam-pum i venies aquí i ja t'ho sabies. Sí. Encara I ara- veig que no... I encara hi veig en Joan Compte que n'hi ha alguns que mai ha sapigut l'obra. Ja està, N'hi ha de ja joves. està. No, jo he dit noms, Ja tira per mi, no. Jo no he dit noms. ell no. No, ell és cert, Fèlix, és cert. tu És no. igual l'edat Però, que tinguis. sí, això passava abans, quan hi havia apuntador o quan hi havia 3 punts, que te salvaven una miqueta, no? Però esclar, jo improvisava, jo no era el perjudicat, la gent, doncs, bueno, ho captava o no ho captava, Segur, sí. però la persona que em tenia que contestar era el problema, no? Esclar, jo sí que Ha de ser una improvisava, persona, però la llavors- persona que estava aquí Sí. fent el diàleg, Llavors ha de ser en Fèlix una persona que te conegui molt per dir, bueno, s'ha saltat, bueno, ho he canviat, però el motiu és Sí. aquest. Però si no hi ha un enllaç, una bona comunicació, si tu no dius exactament el mateix, l'altre sí el que dius tu, queda Es fum perd, de... sí, es perd, I es ara què he de dir? però no es pot improvisar, ara no es pot improvisar. No es pot improvisar per cada persona. No es pot. Ara has de vinguer, No has per de pujar tu, per aquí, l'altre, sí. ben sapigut el paper, perquè si no... Però sense punt és molt millor, Va molt més... Sí, sense l'obra és punt. molt més seguida Perquè- I vas més segura, i vas més Ara segur. és Estàs això. més segur. No estàs pendent No, de l'orella aquí i de l'orella allà. I després ho veies, ai, deixa'm anar cap allà perquè no sé què Sí. ve, i veies que feies passos Sí. falsos. Al mig de l'escenari no hi havia ningú. Tots estaven als costats per captar el que deia el 3 punt. És cert. Llavors fèiem comèdia, no teatre, fèiem comèdia. Fèiem teatre. Teatre? Teatre. Teatre. Pues que la gent s'animi a fer teatre. Sí, i tant. Que li agradava Animeu-vos, molt, perquè és molt veniu, maco. tireu endavant, que mira quines rialles que tenim. Doncs moltes gràcies als 4. Molt bé, ja ho sabeu. gràcies a vosaltres. Ja ho sabeu. Au, Vale. s'ha acabat. Aquí retallarà